La Ribera Homenatge a la Ribera és un homenatge dels veïns d'avui cap als veïns que el 1707 i el 1718 van ser obligats a enderrocar les cases i abandonar el barri amb motiu de la construcció de la Ciutadella. La idea era això, que cada veí se solidaritzés simbòlicament, cada veí d'avui se solidaritzés simbòlicament amb una família de fa 300 anys. Hem posat 73 lones, finalment, una mica perquè són les 73 famílies que s'han trobat que vivien a les cases de dins del jaciment. Són les famílies de les quals es disposa de més informació i s'han agafat una mica com a representatives d'aquestes 5.000 persones expulsades del barri. Aquest projecte depenia una mica de dos factors, d'aquests cognoms, que l'any 2003, quan es va pensar en aquest projecte, encara no s'havien fet públics, i de l'altra banda la participació veïnal, que ha estat l'altra pota imprescindible del projecte, perquè sense la seva participació, òbviament, aquest projecte, o el seu interès, òbviament, aquest projecte no s'hauria pogut dur a terme.